Hola, què tal? Bon dimarts. Les últimes hores han estat de temps tranquil, tot i que ventós. Aquest vent de ponent, que sobretot en zones altes de la comarca, ha bufat amb més intensitat i ha fet que es formi la típica barra de ponent a tota la serralada transversal. Una imatge que ens ho testimonia és aquesta d'en Joan Arespa. Ahir, des d'Olot, els núvols ben arrapats a tota la zona a cavall entre Osona i la nostra comarca. Aquesta tarda aquest vent de ponent deixarà de bufar i entrarà una miqueta de xaloc, per tant, una mica més d'humitat que farà que hi hagi alguns núvols a gran part de la comarca. No seran núvols que deixin pluges. De fet, també hi haurà moltes clarianes, però vaja, aquesta tarda el temps acabarà sent variable, amb unes temperatures, en qualsevol cas, força agradables. Pel que fa al dimecres, una jornada tranquil·la, pocs núvols, alguns que en tindrem que seran prims, sobretot a partir del migdia, deixant un sol una mica tèrbol, però sense pluges el dimecres, i amb unes temperatures més o menys com les d'avui. Despertarem al voltant dels 2 graus de mínima a Olot, també a Sant Joan les Fonts, així com a la Vall d'en Bas, una temperatura de 4 graus de mínima a Montagut i també a Santa Pau. Les màximes força agradables, 13 graus a Olot, també 13 graus a les Planes d'Hostoles, 14 graus fins i tot demà a la tarda a Besalú. A la resta de la demarcació, un dimecres que es presenta tranquil, amb filagarses de núvols prims i, si de cas, de cara a la tarda, núvols més gruixuts, sobretot a la banda pirinenca, sense gaire complicacions. No esperem tampoc que hi hagi pluges o nevades. I pel que fa a l'abans de previsió, molta tranquil·litat també, en vista el dijous i el divendres. Si de cas, capes de núvols prims que aniran deixant el sol una mica enllaganyat en algun moment, sense gaire conseqüències. I sobretot, divendres pugen d'una forma clara les temperatures. Estarem immersos amb vents de garbí, per tant, un ambient força més suau de cara a les properes jornades. Anirà bé, sens dubte, aquest vent de garbí més sec per anar eixugant tot el terreny que està completament saturat. Comencem per aquesta imatge d'una molt bona nevada que també va caure en el cas de Meranges, tot completament colgat de neu, fotografia que ens envia en Jordi Rovira. I déu-n'hi-do també, per exemple, com vessa el pantà de Susqueda, un bon cabal que encara baixa pel Ter i els pantans, com no, completament plens, i gran cabal d'aigua també, el que porta a la Font Gran d'Ogassa, una fotografia que ens envia en Josep Soldevila. Els propers dies seguiran baixant molt els rius, però com a mínim ja diem, el terreny mica en mica s'anirà eixugant.